Hola, benvingudes de nou al podcast de la Neural. Avui estem amb la Judit Bort, psicòloga del centre, i amb mi mateixa, que sóc la Laura, psicòloga també d'aquí de la Neural. El podcast d'avui hem pensat que seria, ja que avui és el Dia Mundial de la Salut Mental, fer-lo sobre què és anar a teràpia, què implica el procés de teràpia, per una mica apropar aquesta eina tan útil a la gent que o no s'ho ha plantejat mai o creu que no és per ella, no? Llavors, per començar, volem convidar a un pacient de la Neural que s'ha prestat voluntari per ser entrevistat avui per la Judit. Bé, avui tenim el plaer de tenir el Sergi Serra, pacient d'aquí la Neural, de teràpia psicològica, que ha accedit a fer-nos de testimoni. Moltes gràcies, Sergi. De res. I res, hem cregut una mica oportuno que pogués vindre un pacient presencialment per explicar en primera persona, no?, què és el fet d'anar a teràpia i la seva experiència personal. Llavors, Sergi, en aquest sentit, si vols explicar una miqueta el motiu pel qual vas començar a venir a teràpia... Bé, jo sóc el típic que sempre havia pensat que no aniria mai al psicòleg, ni al psiquiatre, ni enlloc a tenir depressions o problemes de salut mental, eren coses que afectaven només als altres, però fa un any veia que no estava bé, que jo sol no me'n sortia, vaig buscar ajuda i vaig acabar arribant amb vosaltres. Vale, i bueno, suposo que ara la teva visió, no, de lo que és anar al psicòleg, al psiquiatre, potser ha canviat una miqueta o...? Sí, ha canviat totalment. Jo, ho desconeixia i aquest desconeixement feia que tinguis prejudicis, preconcepcions, i ara amb el pas a pas, bé, que és un lloc on si tens problemes és molt útil anar-hi, perquè sou gent preparada per atacar diferents situacions que poden passar referents a la ment. Vale, perquè llavors en aquest sentit, Sergi, què és el que t'ha sorprès o el que veus que ha canviat, no? Quina idea tenies tu i ara quina tens? Clar, jo estava molt acostumat a autoguarir-me jo, però quan vaig veure que no me'n sortia, llavors ja m'obria feu el que vosaltres considereu oportú perquè sou les que hi enteneu. I sobre el fet d'anar veient que s'ha de tenir molta paciència i que s'ha d'anar molt pas a pas, que horitzons limitats, i si veus que millores, això et dona tranquil·litat per afrontar les etapes que vindran. Vale. Perquè llavors en aquest sentit, Sergi, tu creus que la psicologia és una eina important, no? És una disciplina que cal que estiguin a la nostra societat? Sí, completament. Vull dir, la salut té diferents àmbits i la salut mental, amb tota la feina que feu les psicòlogues, els psicòlegs, etc., és un àmbit fonamental perquè, com sempre passa, la salut t'afecta i et preocupa quan deixes de tenir-la. I en el cas mental, igual o pitjor. És el mateix, no? Llavors, Sergi, més a nivell personal, quan vas decidir venir a teràpia, vas vindre aquí, vas quedar directament aquí a la Neural o vas provar d'analitzar diferents psicòlegs o conèixer diferents? Com va ser la teva experiència? Jo al principi estava molt desorientat, perquè com que no m'havia plantejat mai anar al psicòleg, no sabia a qui acudir i vaig començar a parlar amb amics, amb gent propera, de possibles llocs on anar. I també entrar a l'internet i posar tot de paraules clau a veure si eren el que et passava amb tu. I sí, vaig passar per diferents psicòlegs i psicòlogues i vosaltres no vau ser els primers, però vaig venir amb vosaltres i al final vaig deixar totes les altres psicòlogues i psicòlegs perquè amb vosaltres és qui m'he sentit més a gust, més còmode i que les sessions són més útils. Gràcies. Llavors, Sergi, si haguessis de dir de la teràpia que estem realitzant, amb què et quedes o què és el que realment creus que t'ha ajudat? Què seria? Aquesta sensació que no ets el primer que li passa això i que vosaltres heu vist situacions molt similars i que contra aquestes situacions que s'ha d'anar fent i donar esperança, una esperança fonamentada en una visió científica de la vida i de la ment. Perquè llavors creus que a dins de la teràpia has pogut entendre millor el que et passava o creus que ja ho entenies i després a teràpia només ho has treballat? No, al principi no entenia res, ni del que em passava ni què podia fer,
i sí, com dius, doncs, evidentment, sense ser un especialista, sí que vas veient doncs, els problemes mentals que poden ser de diferents tipus i quins són els que t'afecten més amb tu. Val, perquè llavors, Sergi, si haguessis de dir, no, a la gent que ens escolta avui algun consell o què els hi recomanaries si es troben en un estat de malestar emocional? Clar, la frontera entre tenir un dia trist o uns dies tristos o tenir una situació més greu, de vegades és complicada perquè, a més, en aquest nostre món que volem solucions immediates, allò, si tens un mal dia, doncs, bueno, sembla que necessito una solució ja. Però si algú que es coneix bé a si mateix considera que porta massa setmanes o mesos que no està bé, doncs buscar ajuda, si més no per començar a definir què està passant. Totalment. Vale, Sergi, doncs moltes gràcies pel teu testimoni i seguim endavant. I tant, ens seguim veient. Exacte. Bé, també avui, Laura, no sé si comparteixes l'opinió de que, aprofitant que és el dia de la salut mental, d'alguna manera intentem desestigmatitzar, no?, el que seria tot el paradigma de la salut mental, que durant molts anys ha estat fortament castigat i que, encara que sembli que no, avui en dia, i també en persones joves, continua estant aquest estigma i que moltes vegades això dificulta que la persona acabi arribant a teràpia quan realment ho necessita. O que hem de sentir amb el Sergi, no? Que deia que ell sempre havia pensat que això no era per ell, que ell no acabaria mai anant al psicòleg. Exacte. I això que al final va trencar aquesta barrera seva, perquè si no, el patiment que portava ell encara seria molt pitjor, no? Exacte. Per això, llavors, aprofitar una mica això, crec que una bona manera és que la gent pugui entendre i saber què és una teràpia, què fem a dins del despatx, que moltes vegades, clar, es tanca la porta i sembla que, no sé què passa allà dins. Allò que ens diuen sempre, no? Però què? Vinc a parlar i prou? Exacte. El llenguatge és l'eina que tenim per arribar a treballar tot el que s'ha de treballar, però fem moltes altres coses, que al final. Llavors, no sé si et sembla, podríem començar a parlar de què passa abans d'anar a teràpia, per la persona, després una miqueta què passa ja dins de la teràpia i com acaba aquesta teràpia. Perfecte. Mira, si et sembla, per fer amb l'abans, hi ha com dues coses a tenir en compte. El procés individual de la persona que decideix anar a teràpia i com trobar a on anar a teràpia. Exacte. Per com trobar on anar a teràpia, poder el més important seria buscar algú que estigui format en salut mental, i això ho podem saber si està col·legiat, si el professional que estem buscant està col·legiat al Col·legi Oficial de Psicòlegs, vol dir que té els coneixements mínims per poder exercir. Podem demanar sempre, la majoria de psicòlogues ja ho fan, penjar una mica la formació, el currículum, en quant a teràpia, així sabem quina corrent psicològica ha estudiat, en quin marc treballa, podem saber l'experiència que té en casos com els nostres o no, i sempre diem que començar amb un psicòleg no vol dir que t'hagis de quedar, perquè ja en parlarem més endavant això, però el vincle que facis amb la persona, aquest clic, que a vegades costa posar-hi paraules, si la persona que t'ha d'ajudar et genera confiança o no, és essencial perquè allò funcioni. Exacte. No sé si s'ha tingut alguna altra... Sí, i també destacar que la psicologia al final és una ciència jove, per dir-ho d'alguna manera, però és una ciència, i per tant això vol dir que es basa en dades empíriques i en què s'ha pogut contrastar i que per tant hi ha una validesa, una fiabilitat en què allò que fem funciona. Per exemple, nosaltres en el nostre centre ens basem en la corrent cognitiu-conductual i realment al veure quan una persona va a buscar un psicòleg, saber una mica quina és la corrent que fa servir i de quina manera treballa, això també l'ajuda a veure si allò podrà tenir uns resultats eficaços o no. Sí, perquè, i m'agrada això que acabes de dir, de fet és com un dels valors bandera de la neural, la rigorositat científica. Exacte. Però també vull afegir que moltes vegades
el que li va bé a la majoria no vol dir que t'hagi d'anar bé tu. Exacte. Per tant, malgrat nosaltres treballem amb aquesta corrent i és amb el que més confiem i sabem que funciona, no vol dir que tampoc sigui l'única que funciona o la bona, no? És amb el que treballem nosaltres i que tu com a persona que estàs buscant iniciar un procés de teràpia has d'anar a buscar la que tu consideres que a tu t'ajudarà més i que a tu t'anarà millor. Exacte. Perquè ens hem trobat a vegades que ve gent poder que ha anat per moltes corrents i no, és que m'han dit que aquesta és la bona, però llavors el tipus d'intervenció que fem li és molt incòmode. O no li acaba d'encaixar totalment. Sí, que aquí dintre també som eclèctiques i tenim... No fem pura cognitiva-conductual, sinó que intentem integrar tots els corrents de teràpia per poder atendre... Adaptar la persona, no? Exacte. Però no, que si això passa, no és que tu siguis tan malament que un psicòleg no et pot ajudar, sinó allò que tu no t'ha encaixat. Exacte. Sí, segons el moment. Llavors, amb l'altra part, no? Amb el quin procés inicial, no? Bé, la persona amb com s'ha trobat, quines expectatives ha generat abans, no? Clar, segurament no hi ha un moment clau per dir, vale, ara sí he d'anar a teràpia. Jo sempre poso un exemple, no? Si per exemple jo em trenco la cama, hauré d'anar al metge i hauré d'estar intervingut. En psicologia a vegades és més subjectiu, però si jo sento un malestar i veig que sol no me n'en surto, no? Com deia el Sergi, hosti, jo vaig veure en un moment que sol no me n'en sortia. Doncs potser sí que és un bon moment per anar a teràpia. A més, què pot passar? Que vinguis a teràpia, tu consideris que ara és el moment i després vagis a teràpia, et deixis assessorar i acabis descobrint que potser amb unes poques sessions o amb unes eines ja ho pots afrontar. Vull dir, anar a teràpia no significa començar un procés psicològic i allà haver-m'hi de quedar durant anys, no? Per anar bé, no. Per anar bé, no. Exacte. Bueno, de fet, aquí podríem distingir com una subdivisió el motiu de consulta, no? Perquè si tu estàs anant a teràpia perquè tens un diagnòstic, sí que és possible que aquest procés s'allargui molt més, perquè estem parlant de patologia, no? Però quan estem parlant d'anar a teràpia en el moment en què tinc un patiment en una situació vital o personal que no estic podent desfer, també ha de tenir un final, no es pot allargar eternament aquesta intervenció. Sí, perquè acabaria sent contraproduent. Sí. Tot que jo podria afegiria que està clar que al moment que jo no puc sola és un molt bon moment per anar-hi, però si jo ja detecto, abans de no poder, que una ajuda m'aniria bé per no arribar a no puc, no? Com preventivament, poder canviar aquestes estructures que fan que o com interpreto les coses o com reacciono em condicionen, a nivell social o laboral o personal, m'estan afectant, poder també podem ajudar aquí. Exacte. Clar, llavors, en aquest sentit, no enllaçant-ho amb què és el que passa durant la teràpia, no? També per això, no? Perquè hi ha un moment en el que en el procés terapèutic s'inicia, i el professional fa com una exploració, no? Per poder detectar ben bé què és el que necessita la persona, quines necessitats té, i per després poder dissenyar el pla terapèutic i començar-la a fer. En aquest primer procés de detecció o de recollida d'informació, el pacient ve, aporta tot el que a ell li sembla, des del que li ha passat a com és ell, nosaltres ho explorem i diem, aquí detectem que hi ha aquestes línies possibles de treball, però que tot i així es pacta amb el pacient, no és allò de dir, sí, t'he detectat que tens això i tu treballaré sí o sí. Aquí hem de valorar si el pacient ho vol treballar, si està preparat per treballar-ho i si el moment actual és l'oportú per fer-ho. Que per això és tan important sempre la devolució del que detectem, no? Exacte. Poder psicologia és l'especialitat mèdica que més es fa, però a vegades pequem de nosaltres clínicament detectar alguna cosa i no dir-ho, intervenir sense que el pacient sàpiga que estem intervenint, i això no pot passar, no? No. Perquè en aquest procés inicial, una de les coses que fem també sempre és establir els objectius. La persona ens ve i ens diu, jo vinc perquè m'ha passat això. Nosaltres fem tota aquella entrevista inicial, tot aquell llamp de preguntes per entendre com hem arribat aquí, però si en aquesta avaluació detectem que hi ha més coses, ostres, mira, és que t'ha passat això perquè poder tens apreses unes maneres de funcionar en l'ambient laboral que són disfuncionals, el que sigui. Aquí li hem de dir, tu vens amb això, jo he detectat això, què vols treballar? Per on vols començar? I jo sempre els dic als pacients,
jo sóc la terapeuta i jo sóc la que et guiarà, però és la teva teràpia, és el teu procés de teràpia i ets tu qui haurà de fer la feina. Exacte. No? O sigui, qui s'estarà cada dia entre setmana treballant i afrontant i segurament patint, perquè el procés terapèutic a vegades implica, però pràcticament sempre, passar-ho malament perquè el canvi és difícil. Exacte. Seràs tu. Per tant, si tu no vols treballar, per més que et vagi dient, sí. No hi haurà canvi. Clar, perquè més en aquest sentit, no, a teràpia també treballem molt el fet de responsabilitzar la persona del seu propi procés, no? Perquè moltes vegades hi ha, crec, com una creença errònia, no? De que anem al psicòleg i el psicòleg m'ha de solucionar els problemes, i això en cap cas pot ser. De fet, si mai es detecta que en una teràpia està passant això, s'ha d'interrompre i solucionar aquest problema, perquè és que si no, no funcionarà, no? Llavors, responsabilitzar el pacient d'això i fer-li entendre una mica el que deies tu, de que ell és el protagonista de la teràpia i que també moltes vegades, no, jo els hi dic, jo intentaré ajustar la teràpia a les teves necessitats, per tant, fer-la personalitzada, i això té un cost, no? Aquest cost què és? És de que moltes vegades provarem exercicis o provarem intervencions que potser no et resultaran eficients pel teu cas. Llavors aquí ens hem de basar en la sinceritat de dir, mira, Judit, no? Això no m'està servint, a mi em dona la informació de que aquest tipus d'estratègia amb ell no funciona i per tant la modifiquem. Exacte. Que aquesta quasi ara és una altra de les coses essencials pel procés de teràpia, que és la confiança i la sinceritat cap al terapeuta. Exacte. Que a vegades, sobretot la gent que ja ve per problemes com de voler complaure massa, no ens diuen, és que això no m'està funcionant, és que això no m'està agradant. Exacte. O poder, us heu oblidat de dir una cosa que està intervenint directament, no? Me'n recordo d'un cas en què li vaig proposar una sèrie d'exercicis que implicaven com a terceres persones i mai m'havia comentat ni havia sortit que tenia com una necessitat molt gran de complaure els altres. No era algo patològic, no era algo que havia sortit ni que tocava el problema per enlloc, però sí a l'hora de fer els exercicis. I clar, no funcionava, al final, ostres, què està passant? I clar, és que no t'ho volia dir, però això no ho estic podent fer perquè implica l'altre. Llavors no és que aquella tècnica no funcioni, sinó que per aquella persona en concret, en aquell moment en concret, no era dient. Clar, per això al final una mica jo crec la importància molt gran de que el procés ha de ser, sempre ho dic, la comunicació ha de ser bidireccional, no directiva, no? Com a vegades, si entréssim en un model més mèdic, moltes vegades sí que passa, no? De que hi ha una direcció més de, dir-ho d'alguna manera, de dalt cap a baix i el pacient ha d'assumir el que es diu, no? En aquest cas jo sempre dic que ha de ser bidireccional i que el que ell ens aporta del que li està funcionant o el que no és el que acabarà marcant l'èxit de la teràpia. Sí. Clar, la nostra directivitat poder és més des del coneixement, no? Mira, jo diria que hem d'anar per allà, això no t'està funcionant, de portar llum en, és que fixa't que això no ho estàs fent o que això ho estàs deixant passar, no? Sí, en aquest sentit. I no tant des de l'autoritat de bata blanca, metge, jo et dic que facis això. Exacte. Clar, llavors també amb això, no, crec que és molt important, que ja ho has avançat abans, el tema del vincle terapèutic. Molts estudis, no, recolzen la idea de que sense vincle terapèutic no pot haver una teràpia eficaç i que de fet el 80% de l'èxit terapèutic és aquest vincle. Llavors, el vincle és una cosa que no es pot dir d'una manera molt objectiva per què es dona, no? Sí que hi ha diferents elements que hi juguen, com seria la confiança, la sinceritat, la transparència, no? Amb el que estic fent, però creiem que va una mica més enllà d'una connexió amb la persona, el fet de sentir-me entès, comprès, escoltat, no? Moltes vegades és simplement això, i després això acaba fent, no? Jo ho visualitzo com que abraça la teràpia en tot el moment i fa que les estratègies o les eines que nosaltres intervenim realment siguin eficaces i funcionin. Exacte. Sí, tu dius que com que ho abraço, jo ho visualitzo més com que et deixa entrar, no? És com, si jo no sento un vincle segur amb el meu terapeuta, no m'obriré, no confiaré, no aplicaré cap de les estratègies perquè hi haurà com un recel, hi haurà una confiança, hi haurà... faltarà el clic aquest, no? Exacte. Això que dius que no es pot objectivar, jo no dic el clic. Sí. I sense això, per més que... És una pràctica que
sempre, les primeres entrevistes, quan jo començo un treball un procés amb un pacient, li dic, jo podria ser la millor psicòloga del món sencer, que si tu no confies en mi, si tu no t'impliques en la teràpia, i objectivament podria ajudar, però si tu no hi ha aquest clic, no treballarem. Per tant, m'has de dir, Laura, això no m'està funcionant, Laura, això no m'està agradant. Totalment. Clar, i també, per exemple, ara amb el que deies, no? Durant la teràpia, una cosa que també és molt important és el compromís, no? L'implicar-me amb la teràpia i em comprometre'm a dins del procés terapèutic, perquè si no, un miracle tampoc es pot fer, llavors. Clar. I això és una cosa que em passa sempre des del principi d'estudiar la carrera. La paraula compromís terapèutic penso, però que l'entenc, el concepte, però és que la persona que ve a teràpia, això del compromís terapèutic hauria de ser inherent, perquè és ell que està venint a fer un canvi. Exacte. Una altra cosa és, tu i jo quedem a fer una cosa i em comprometo a venir amb tu, però aquest compromís és que és amb ell mateix. Exacte. Saps? Llavors, sempre m'ha passat de dir, ostres, compromís, hauria de trobar una altra paraula per referir-nos a això, però sí, jo he de fer la meva, o sigui, el meu procés terapèutic l'he de fer jo. I em pot acompanyar una psicòloga cognitivo-conductual, una psicoanalista, un xaman, és igual, però és que l'he de fer jo el canvi. Sí. I si jo no el faig, si jo no em comprometo en aquest procés, i això implica en cognitivo-conductual, venir a les visites, fer les tasques que assignem a casa, la sinceritat, aquestes tres coses principalment, no? Principalment, sí. Perquè quan fallen aquestes tres coses no funcionarà. Sí, perquè, per exemple, amb el tema que dius de les tasques, no? A vegades el que passa és que hi ha persones que esperen, no? Poder venen a teràpia un cop cada 2 setmanes, un cop a la setmana, és igual. Però és una hora de teràpia, no? En la que sí que, evidentment, fem un treball exhaustiu, però si aquest treball no té una continuïtat, i més en l'entorn on hi ha el problema o on es desenvolupa el dia a dia de la persona, si allà no apliquem el que aprenem a teràpia, ens quedem curts, no? Realment necessitem que la persona tingui aquesta constància, al final, aquest compromís, per dur-ho a terme. Jo amb això sempre explico, que no és meu, és d'un professor de la universitat, que deia que els aprenentatges que tenim, les connexions entre neurones, per dir-ho així, al final, és com un múscul, com més el treballes, més fort és, no? I llavors diu, clar, com pretens que ara, amb un any de teràpia, és igual, una a la setmana, com, molt intens, amb una a la setmana, durant tot un any, canviar, o sigui, afeblir una connexió d'una cosa que tu ja estàs fent, que t'està portant problemes, i enfortir-ne una altra. Això ho has de fer tu a diari. És com si vas al gimnàs un cop a la setmana, molt bé, agafes la peça, fas així, i ja està, no tornes a fer servir el bíceps per res més en tota la setmana. Exacte. Aquell múscul no s'enfortirà. Exacte. I l'altre seguirà funcionant perquè és l'automàtic, és el que primer et surt, no? Sí, patrons que potser hem après des de molt petits, no? I que els hem repetit tota la vida, clar, això, desaprendre-ho i construir un altre, no? Que al final és el que em deies, és difícil, llavors, si no hi ha una constància. La paciència que diu el Sergi, no? Exacte, exacte. Llavors, quan ja estem, no, dins del procés terapèutic, hem vist que hi ha aquests elements importants, llavors, què passa quan s'està acabant aquest procés terapèutic o com sabem que s'està acabant? Que el primer seria la millora, no? El que el pacient diu, estic molt més bé, he pogut afrontar allò, he pogut dir-li allò a aquella persona, he pogut deixar la feina o començar una altra feina, quan hi ha un canvi en l'objectiu inicial que ens havíem marcat. Aquest és com el primer senyal que allò s'està acabant. Ens havíem marcat uns objectius, els estem aconseguint, o els hem aconseguit. Llavors, un cop aquí a vegades passa que fa com pena. Sí. No? Perquè, ostres, establim un vincle amb aquella persona, o ens fa por. Clar, ara, i si tot aquest temps he estat anant bé perquè venia el psicòleg i ara que deixo d'anar, no ho sé fer sol. No? Que a vegades com aquesta dependència que intentem que no hi sigui, però és inevitable, en alguns casos inevitablement es genera. Però tot això s'ha de treballar també en aquest procés final, no? Exacte. Sí, també, per exemple, no, amb això que deies que és molt interessant de quins són com aquests elements que ens fan veure, no, que la persona realment està millorant. Jo també em fixo molt en que a vegades en processos on hi ha molt malestar emocional, per exemple, potser podria ser una depressió o no, però que hi ha un malestar emocional,
quan la persona recupera el sentit de l'humor, Sí. no? I que a més l'exposa a teràpia i de cop dius, ostres, què ha passat, no? Perquè això era impossible abans i de cop hi és, fa molta il·lusió que passi, evidentment, i a més és que és una senyal de que la persona està recuperant-se, o inclús persones que de cop no, després del procés terapèutic, no? Però veus que recuperen activitats que havien deixat de banda. Hi ha una sèrie d'elements, jo crec que són claus per veure que la persona realment està millorant, a més de que ells t'ho diuen, no? Clar, en aquest moment jo crec que l'important a fer teràpia és, com deies tu, analitzar i veure si els objectius marcats en un inici de la teràpia s'han assolit, vale? Veure si hi ha alguna cosa que ha quedat pendent o no, o que encara està en procés de millora, i sempre oferir a la persona, jo crec, no? Si creu que, perquè clar, en aquest procés poder s'han desplegat altres necessitats i per tant s'han de reformular aquests objectius, i aquí començaríem com un altre cop, d'alguna manera, el procés terapèutic en base a aquells objectius i es faria un altre pla d'intervenció. Exacte. No? O sigui que diguéssim que aquell primer procés es dona per finalitzat i, si de cas, se n'inicia un altre en el cas de que calgui. I si no, la persona durant la teràpia ja se li ha anat treballant aquesta autonomia personal per després, quan acabi la teràpia, ho pugui fer sola, no? I es donaria per acabada la teràpia. I llavors hi ha els processos que en dic ITV, no? Persones que diuen, vale, doncs jo he acabat, jo ja no vull seguir venint regularment, però si passa alguna cosa puc venir, sempre pots tornar. I fins i tot que faig a vegades, perquè la teràpia, jo sempre dic que el primer mes i mig s'hauria de fer setmanalment, sobretot per cuidar aquest vincle i el flux d'informació, després anar espaiant quinzenalment, potser cada 3 setmanes, per també donar temps a la persona a anar aplicant cada cop més i donar com més oportunitats que vagin passant totes les coses que no ens van bé, que ens costen gestionar dins en aquest temps, no? I al final hi ha altres que jo dono que són, ja està, és una alta i si torna a passar res, em tornes a contactar, i les altres ITV és, d'aquí 6 mesos ens truquem aviam com m'estàs. Aquestes sessions de manteniment, no? Exacte, perquè hi ha coses que és com, sí, ja ara ho sé fer, ja me n'en surto, però m'anirà molt bé d'aquí, 6 mesos, fer com un recordatori de com anava, com afrontar, com aplicar les estratègies. O revisar, no? Una miqueta... Fer com una revisió. Sí. Que també és una altra possibilitat. Exacte. Sí, sempre i quan és això, no? Sota el criteri terapèutic és aconsellable fer-ho, es fa, i sobretot això, no? Es valora cada cas de cada persona i les circumstàncies en les que es troba. Sí. Llavors, bueno... Sí, i llavors, en el final de teràpia, també el que s'acostuma a fer és com demanar una avaluació de la persona, del procés, no? Com aquest diari final, com vas arribar, entremig, com ho has vist i al final com estàs. I una cosa que m'he escoltat de dir és que jo sempre els dic que tinguin una llibreta que sigui la llibreta de teràpia, on vagin apuntant només en aquella llibreta tots els errors que anem fent, les reflexions que vagi fent, perquè això els hi va superbé per quan ja no hi hagi teràpia, o fins i tot durant la teràpia, però que ja hem superat, tornar allà, com em sentia, què vaig fer, què em va anar bé, què no em va anar bé. I tens com un mini quadern, com un mini manual personal de com a tu et va bé afrontar les dificultats. I el que a tu t'ha servit, no? Això mateix. Perquè després potser en futures ocasions s'hi pot trobar i sap, mira, a mi això em va bé, això no em va bé també, potser també apuntar el que no em va anar bé. No, jo us vaig apuntar tot, Exacte. El que sí, el que no, per què, si detectem el per què. I que ho pugui recuperar. Sí. Totalment. Doncs, bueno, més o menys, no? Una mica això seria el que és la teràpia en si i... Per descobrir això que passa un cop tanquem la porta del despatx, allà dintre què està passant, doncs intentem que sigui bastant tot això. Doncs moltes gràcies per haver-nos escoltat fins aquí i la setmana d'aquí 15 dies hi haurà un altre capítol.